Tot i les mesures excepcionals que s'estan vivint en les darreres setmanes, els serveis de benestar social continuen amb la màxima normalitat possible. Un dels casos és el del servei Fem Companyia, que atén la gent gran de la comarca amb diverses propostes i serveis. Des de mitjans del mes de març, quan es va trencar la normalitat, l'àrea de benestar social va deixar de banda tot el que estava programat per atendre urgències, però sense deixar de banda els seus usuaris. En el marc del programa Fem Companyia, al llarg d'aquests dos mesos, s'han fet 519 trucades a persones grans per fer un seguiment i veure com estan. A més, també es fa un servei d'acompanyament telefònic i de prevenció de la solitud, trucant a persones majors de 70 anys que viuen soles. Aquestes trucades han tingut una durada de fins a 2 hores i a les persones que es detecta que pot haver-hi depressió o malestar, després les truca el psicòleg del servei. En el cas de les persones amb més destresa tecnològica, se'ls ha ensenyat a fer servir les aplicacions de vídeo per poder comunicar-se i uns 200 usuaris utilitzen aquesta via. En el cas del programa Fem Memòria, s'ha proporcionat diferent material perquè els usuaris puguin continuar amb els exercicis que feien durant l'any. Des d'aquest divendres, a la pàgina web del Consell Comarcal del Pla de l'Estany, es pot descarregar un quadern d'exercicis per treballar la memòria i mantenir actius els diferents processos cognitius, com l'atenció, el càlcul, el raonament i el llenguatge.